Salvem el català. Gramàtica parda. Devot. Exemple, una persona que va molt a missa és un devot. Gramàtica parda. A la pel·li Star Wars surt un devot que parla i no té boca. Maduixes. Exemple, les cireres i les maduixes. Gramàtica parda. No em puc dutxar sol. Maduixes tu, per favor? Miure. Exemple, allò no és una vaca, és un miure. Gramàtica parda. Ei, miure què fan aquest vespre a la tele. Verda. Agafa la carpeta verda. Gramàtica parda. Ves-te'n a la verda. Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre, Els Mansos.